Everybody felt they were there at the beginning of the great experiment, like we were the chosen people. I'm here in one of the largest ranches in the Northwest. Today, it's Rajneesh Puram, because a prominent Indian guru and his followers bought it. Our vision was to create a community based on compassion and sharing. Bé, Pep, bona nit. Aquesta sèrie documental s'ha convertit en un veritable fenomen de masses. Tothom en parla, fins i tot vam tenir una de les protagonistes de la Xile aquí fa uns dies, a Barcelona. Sí, no pots deixar de mirar la sèrie. També t'he de dir que té una certa lectura, això d'anar a veure aquesta senyora parlant en públic. La senyora que hem de dir que és una assassina. És molt suggestiva, tota ella, eh? Mentre mires la sèrie vas fent que sí amb el cap i penses, ai, Déu meu. No, és una sèrie molt, molt interessant. És normal el fenomen, perquè no la pots deixar de mirar. No. És d'aquestes que comences i de cop te dius, no, això no pot ser veritat. Sí. I investigues i parapam, tot és real, no? Sí. Pels que no ho sapigueu, això va d'un cas real que va passar a Oregon als anys 80, una secta, dirigida per un gurú hindú, es va establir en un desert d'aquesta zona dels Estats Units i a partir d'aquí es va crear un escàndol a nivell nacional sobre la vida que portava aquesta secta, que també es mostra a la sèrie documental, i al mateix temps també sobre la legitimitat o no de l'ocupació de l'espai públic. T'haig de dir que la sèrie, un dels secrets del seu èxit per mi, és la capacitat que té de tenir molta imatge de l'època, que fa molt creïble la història, malgrat, a més de que és real, no? Però a més fa que l'espectador entri molt directament al cor de la història. Clar, l'èxit de les sèries documentals és relativament nou, però sempre n'hi ha hagut, de sèries documentals. El que passa que sembla que ara ens les mirem més. Bueno, han aconseguit ser part de l'oferta. Fins fa poc la paraula documental tirava enrere l'espectador, però ara, en canvi, competeixen... Exacte, directe. La dos. Pensava en Félix Rodríguez de la Fuente. En canvi, ara, no, és un gènere que es percep per l'espectador com una cosa viable a l'hora de tenir accés a unes històries desconegudes. No? La plataforma que més ho està aprofitant és Netflix, perquè en produeix moltíssims, però, paradoxalment, qui va iniciar el fenomen va ser HBO amb The Jinx. One thing that was very telling that Bob said, he said, all my life I've had more money than I could spend, and it didn't make me happy. She talked on the telephone with her husband, then she vanished, and no one has seen Kathleen Durst since. Durst was wanted for murder in Texas. He was a suspect for murders in Los Angeles and Westchester County, New York. Clar, es va fer molt famós també per les revelacions, que no direm res, eh? Però les revelacions finals del cas. És que convé no dir-les, tot i que aquí més qui menys heu saber de què va, eh? Però és veritat que tu en aquest documental et sents testimoni a temps real de la conclusió del cas de Robert Durst, que és un senyor que al principi el van investigar per la desaparició de la seva dona, però després se li van atribuir fins a dos assassinats més. Sí. És la que va obrir un meló, perquè és la primera que en certa manera fa aquest tractament documental en clau de ficció, es podria dir, perquè tu ho mires com si fos una sèrie amb girs narratius, amb grans revelacions en directe, i a més va crear un gènere, que és el true crime, que històricament ja havia tingut programes específics als Estats Units, sobretot, però que després es va acceptar com a propi a la resta de països del món. És aquell gènere segons el qual et documenten un cas real, preferiblement de successos, i tu d'alguna manera tens sensació de descobriment, que tot és real, et sents còmplice d'una veritat fins a aquell moment amagada, no? I fins al dia d'avui s'ha convertit, com dèiem abans, en una oferta comercial amb totes les de la gent. Clar, The Jinx jo crec que va obrir el meló, i després n'han vingut d'altres, i de molt bones també, i de molt prestigi. De fet, aquell mateix any, Netflix té el seu primer superèxit en el gènere, estrenant la imprescindible Making a Murderer. Penny Bernstein was everything that Stephen wasn't. So just think of the two of them side by side. There was no real investigation done by the sheriff's department. The sheriff told the DA not to screw this case up. He wanted Avery convicted of this crime. There isn't one iota of physical evidence in this case that connects Stephen Avery to it. In fact, the sheriff was told by the police, you have the wrong guy. Han afegit que retrata un cas de fa molts anys, però que encara cueja. Encara cueja. De fet, el secret del seu èxit per mi és que aconsegueix donar molts matisos a la història de Stephen Avery, que és aquest senyor que va estar 18 anys a presó per un crim que no va resultar no haver comès i que es va saber després d'aconseguir unes proves d'ADN, que havia estat demanant la seva defensa durant molt de temps, i després va acabar tornant a presó per un altre crim, per l'assassinat d'una fotògrafa. És a dir, és una història, en certa manera, que tant et parla dels matisos que hi ha implícits en el mal, allò que saps allò tan típic de podria passar a tu o al teu veí, i a més hi ha també una denúncia molt ferotge sobre
el sistema judicial americà, tant dels encerts com de les mancances. T'haig de dir que aquesta sèrie, a diferència d'altres que solen ser de temporada única en el True Crime, tindrà una segona temporada, de la que no sabem res, però que Netflix preveu estrenar aquest mateix any. Totes aquestes sèries de les que ens has parlat són bastant conegudes, però segur que n'hi ha d'altres, que també són petites joies que no es coneixen tant. Gràcies justament a la causa del fenomen, està tenint últimament molta cobertura mediàtica una sèrie de fa un any, per la qual tinc molta debilitat i que us recomano efusivament, The Keepers. Baltimore has always been a quintessentially Catholic city. The priests were the authority. Whatever they told you to do, you did. The city has its level of corruption. Sister Kathy exemplified this spirit of compassion and kindness. I have never had a teacher like that before. Que és una sèrie centrada, en aquest cas, en un crim que va passar fa 50 anys. I més concretament el crim d'una monja. Sí. Que és un documental molt senzill, sí. És una sèrie que a més serà uns quants capítols, però en canvi té tota la senzillesa, tot ho explica amb molta naturalitat. El personatge està mostrat des de diferents perspectives, però sobretot el que és, perquè al final el gènere es nodreix d'això, de partir d'una trama principal, però al final fer denúncia de situacions que fins i tot s'allarguen en el temps o que són ben vives al nostre voltant. Aquest documental va del poder de l'Església, de com de l'hermetisme del poder eclesiàstic, en aquest cas a Baltimore. Per tant, tant és un retrat de les noves revelacions del cas, en aquest cas com l'Església a vegades no deixa saber la veritat de moltes coses que passen portes endins. Diversitat d'estils també hi ha. Sí, de fet... No només parlen de crims, aquestes sèries. Exactament. De fet, n'hi ha que s'atreveixen a reconstruir casos reals partint de dramatitzacions, que és perillós, perquè pot crear una distància amb l'espectador, però algunes se'n surten tan bé com Wormwood. What were you told at the time of your father's death? I was told that your father has had an accident. But that was the cover story told by the CIA. Que aquí la reconstrucció dramàtica ve de la mà de dos que són coneguts. Clar, això és el més sorprenent d'aquesta sèrie, perquè són Peter Sarsgaard i Molly Parker, que són dos actors força coneguts entre l'audiència, però és que és, el que aconsegueix és molt inquietant, aquesta sèrie. És a dir, per una banda t'expliquen, hi ha les entrevistes reals amb el fill del científic del qual va la història, aquest senyor als anys 50 va saltar d'una finestra, com s'ha vist el tràiler, i la raó que van donar va ser que, bé, segurament suïcidi o causa accidental, no va acabar de ser aclarida. Als anys 70, quan es van desclassificar documents de la CIA sobre el cas, es va saber que resulta que havia estat treballant en experiments per l'agència que incorporaven LSD. A partir d'aquí, el fill va aconseguir reobrir el cas i aquest documental és l'herència d'aquesta reobertura. És l'intent del fill que la gent l'escolti i vegi la guerra bruta de la CIA. A més, aquest documental posa en valor la figura de Ron Morris, que és un gran documentalista que fins i tot ha guanyat un Òscar i que aconsegueix amb aquest treball demostrar el poder expressiu del gènere, que pot ser tant una bona reconstrucció dramàtica com també un treball d'investigació. Clar, i quan veus aquestes sèries, a mi el que em passa és que dic, però això com pot haver passat? Si t'endús les mans al cap. Si el que vols és quedar-te amb la boca oberta durant 4 episodis de 45 minuts davant de Netflix, el que heu de veure tots plegats és Un golpe maestro. We got him out of the car and cuffed him. I start hearing a beat. His eyes just got real wide. A potential hostage sent into the bank with an explosive around their neck. Something like this had never happened before in the history of the FBI. Què ens explica aquesta sèrie? A veure, això comença amb un senyor entrant a robar un banc amb un collar explosiu a botant de coll. Ell assegura que li han fet fer. El collar, no explico com acaba l'escena, però a partir d'aquí l'FBI comença una investigació i apunta tot a una senyora que es diu Marjorie, que si, us garanteixo que si veieu aquesta sèrie, la Marjorie la somiareu. És molt terrorífica, és una sèrie que recomano moltíssim, tant pel cas que explica, que és extraordinari, inversemblant fins i tot, però tot és real, sí. I a més perquè dona una mirada molt acurada sobre una idea que a mi m'inquieta molt, i és el camí que va de la normalitat a la criminalitat és molt, molt petit. Quants episodis són? 4 episodis de 45 minuts. Us ho recomano moltíssim, s'està convertint en un autèntic fenomen i la veritat és que jo crec que, per exemple, tu, que tens aquest punt morbós amb algunes coses, tu passaràs pipa. Escolta'm, aquestes sèries, com dèiem abans, no totes se centren en crims. Mira, si us agrada, per exemple, el cinema i la història, no us podeu perdre la sèrie documental Five Came Back.
movie-going had become an essential part of American culture. But Americans did not realize the extent of the threat Hitler posed. He understood cinema could be put in the service of propaganda. Americans realized we can't win this war. These guys are gonna beat us. Western civilization was at stake, and we're going to fight until we win. Five filmmakers wanted to respond as so many millions of men and women responded. Tracta del paper de grans cineastes durant la Segona Guerra Mundial. Concretament, William Wyler, Frank Capra, George Stevens, John Huston i John Ford, que van anar al front a documentar la Segona Guerra Mundial i a conscienciar la població de la importància de parar Hitler. És un documental molt didàctic, amb veu de Meryl Streep, que sempre és agradable d'escoltar, i cada cineasta està explicat per boca d'un director actual, entre ells, per exemple, Spielberg o Guillermo del Toro. És un treball, insisteixo, bàsicament d'ensenyament de la història, però està molt ben rodat, aporta imatges inèdites de la trajectòria d'aquests grans directors, i la veritat és que permet també descobrir que hi ha un tipus de documental extraordinari pel que té de novadors, però també de conscienciador a les plataformes actuals. Va, per acabar, com no podia ser d'una altra manera, també hi ha documentals, sèries documentals que apel·len a la nostàlgia. Si sou col·leccionistes nostàlgics i friquis, com és el meu cas, no us podeu perdre The Toys That Made Us. These toys have become my life. There hadn't been a sex object like that handed to a little girl. Power, power, power. I have the power. It was a very impressive and beautiful toy. És una sèrie documental sobre les joguines de la nostra infància. I sobre aquells col·leccionistes. Sí, sí, sí. I sobre aquella gent que els preserva fins a l'actualitat. Cada episodi pertany a una saga de joguines, Star Wars, la Barbie, i ara estem esperant la segona part de la temporada, que tractarà temes tan importants per nosaltres com Transformers o Star Trek. Molt bé, molt interessant. Que vagi molt bé, Pep. Igualment.